Com ha dit en Francesc, el territori és molt important, no només per les accions de Plataforma per la Llengua, sinó perquè cada cop més es reivindica com a part de la comunitat lingüística catalana. Com? Doncs a través de les notes i la melodia. Sí, perquè, per exemple, la música en valencià està vivint una època daurada, amb grups com Espencat, Auxili o So. I no només el valencià, sinó que el català, com a idioma musical, ha estat rebent un suport important des de fa gairebé 20 anys, gràcies als Premis Enderrock de la música catalana. Per donar-nos les claus de per què una revista musical com l'Enderrock ha apostat d'aquesta forma per la música en la nostra llengua, tenim amb nosaltres l'Elisenda Soriguera, coordinadora dels Premis. Elisenda, benvinguda al programa. Hola, com anem? Com es van crear els Premis Enderrock? Per què es va decidir fer aquests premis a la música catalana? Era una necessitat. De fet, a l'inici els Premis Enderrock va començar quasi pocs anys després de que engegués la revista i si es fa a nivell internacional era necessari que també hi hagués aquest espai, ja que no existien de manera institucional, no existeixen, així com sí que existeixen avui, que en aquella època tampoc, els premis de l'Acadèmia del Cinema, en el món musical hi ha aquest buit. Per tant, des de la revista es va decidir fer una mica el resum de l'any i quina millor manera que premiant el que tant la crítica com el públic, perquè això és una de les coses importants dels Premis Enderrock, que hi ha la doble perspectiva, eren els millors treballs. Sí, perquè això també us volíem preguntar. Quin és el paper del públic en aquests premis? Per què creieu que és important que precisament als Premis Enderrock hi hagi un apartat que sigui la gent qui decideixi? Home, és indispensable perquè molt sovint passa, no?, que opina la crítica als periodistes musicals és diferent al que li agrada o el que mobilitza la gent. Per tant, crec que és indispensable fer aquesta doble vessant, que representa una feinada, perquè significa aquest any hem fet 3 rondes de votació popular, és a dir, exigeix una participació molt àmplia, però és un bon reflexe del que és la realitat i del que un grup de periodistes especialitzats que en principi han escoltat més discos que ningú i poden tenir una perspectiva, i després el que opina el públic, que és el que va als concerts, el que compra els discos i el que al final voten aquests premis. I solen coincidir la crítica i el públic? Depèn de l'any. Hi ha anys que són absolutament diferents, depèn de moltíssimes coses. Hi ha grups que coincideixen més i d'altres que coincideixen menys. És com molt irregular. Per exemple, nosaltres havíem premiat els Amics de les Arts amb el Bed and Breakfast fa molts anys i ara darrerament s'emporten els premis per votació popular. Per tant, agafen com el relleu. Anem una mica variant. Sí, hi ha anys amb moltes coincidències i anys amb cap. Depèn de com vagi la cosa. I ara que parlaves de relleus, podem fer una mica de retrospectiva perquè aquest any ha sigut la 19a edició dels Premis Enderrock. Com creieu que han afectat precisament la creació d'aquests premis i que existeixin aquests premis a la producció de música en català? És a dir, vosaltres heu vist un increment de grups en català? Sí, nosaltres estem al·lucinats de l'avasallament de producció, no només de quantitat sinó de qualitat. Fem cada any una publicació que es diu l'Anuari de la Música Catalana, on anem veient com augmenta la producció de discos any rere any. Per tant, això és molt satisfactori. Jo crec que els Premis Enderrock serveixen en 2 línies. Crec que la seva utilitat en el sector serveix, primer de tot, per convertir-se en un punt de trobada de l'escena, és a dir, els premis s'acaben convertint en una festa en què venen tant músics com mànagers com gent del sector i per tant és un epicentre per lluir, posar de gala una producció i després per reivindicar això. Som els únics que premiem la música en català. Tenim el Premi del Disc en altres llengües, però ens fixem concretament en això. Hi ha cops que ens diuen, ostres, però per què no feu els premis de la música que es fa a Catalunya? I és com, ostres, no, el nostre tret diferencial és precisament aquest. El que volem és posar l'accent en això. Existeixen d'altres premis que ja premien a grups catalans, independentment de la llengua, però per tant és important posar damunt d'un escenari, premiar els grups que fan